Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Versió ampliada dels divendres de la nostra visita diària al fòrum dels fòrums, a Forocotxe. I veiem què ens expliquen els amics, els usuaris de Forocotxe, els forocoxeros, els xurmanos. Mireu què passa avui. Posa'm el reverb de Catedral, Víctor, perquè un tio diu... Me roben la leche! Ja està. Que li estan robant la llet. Que li roben la llet i diu què pot fer. I aquest és el tema que destaques d'avui. Home, per favor, però és que és molt interessant, eh? Quim, 40 pàgines, de comentaris. La història... Però això passa molt de feina, eh? La història va engegar fa dues setmanes, eh? Què dius, ara? A un xurmano li roben la llet i qui es para tot, eh? Treballa a Anglaterra. Sí. Un xurmano que treballa a Anglaterra, clar, que us penseu... Però cotxes en tot estiu de Getafe i tal... Doncs no. No. Doncs no. Forocotxes és mundial. Són ciutadans del món. Ciutadans del món, d'un lugar llamado Mundo. Que li dius tu això un forero i trenca la cara, eh? Però tenim un xurmano que treballa a Anglaterra i un tio, desconegut, se li fot l'ampolla de llet que té per fer-se el te. Clar, si tu treballes a Anglaterra i no tens llet pel te, doncs quina merda, no? Sí. Perquè aquí el te que ens foteu aquí amb aigua del microones us trenquen la cara a Londres si us feu aquell te. Ha de ser amb llet, eh? Sisplau, una mica de llet, una mica de criteri, per favor, i en tassa de porcellana. Això el Xavi també s'indignaria, sí, veieu que no us el foteu amb tasseta de... I culleres de plata, eh? Sí, sempre. Sempre per remenar. Sí, senyor, oro parece, etc. I clar, aquest noi demana consell, doncs sap que a Forocotxes... Doncs Forocotxes és el lloc idoni perquè t'ajudin, no? Un senyor, després que aquest tio digués el de la llet, es posa al seu lloc, com dient que és normal, i diu... En mi curro se ha llegado a tomar gente bebidas, fruta y en una ocasión un trozo de tarta de cumpleaños que ni siquiera estaba empezada. Oh, qué lleig! És el súmum de la maldat. Qué lleig, si comences el pastís te l'acabes. No? I deixes les espelmes. I si era d'aniversari, abans bufes les espelmes. Encara que no sigui el teu pastís, no sàpigues ni de qui és. No, clar, obres la nevera de la feina, hi ha el pastís i dius... Cumpleaños. I te la menges. Clar, sí, però cantes en veu baixa i després te la fots. Si has cantat cumpleaños feliz, estàs legitimat a menjar-te un pastís d'aniversari. Ja estàs, tu bufes. Entra, si algun dia entreu al rebost de la feina, hi ha un psicòpata cantant-li cumpleaños feliz a la nevera, sapigueu que aquell tio se la vol fotre. Va? O sigui que al tanto. Bé, la solució més òbvia, que ja ens hem trobat alguna altra vegada en temes de forocotxes, la diu un senyor, a la segona resposta, diu... Métele laxante y que se cague la pata abajo. No? Directament, aquesta ja ens veiem, ja sí. sabíem que passaria, però s'ha destacat perquè és el que ha acabat passant, eh? Tot i que abans un home molt expeditiu li ha dit... Echa caca. Oh! Que no vull que dibuixeu l'escena d'un senyor inserint... dintre. Això que és un tetrabric? No, és una ampolla de vidre. Ah, home, d'aquelles de pel·lícula. Ampolla de vidre amb tap, d'aquelles de pel·lícula, sí. A tot arreu, menys a l'estat espanyol. Sí, aquí està. Ai, sí, a per diagonal n'hi ha. A les neveres... Sí, és veritat, tens raó. Però quan baixes, no. Posa leche fresca. Sí, en castellà. No hi ha una coma al mig, eh? Pues posa cabra, leche fresca de cabra. Leche fresca, cabra. Leche fresca, cabra. Cabra. Crec que també n'hi ha el club del gourmet del Corte Inglés. Ah, mira, és veritat. Sí. Hi ha una vaca allà. Sí. No, una vaca dintre una ampolla de vidre. Bé, un altre senyor crec que encara va més lluny i li diu... Como método de venganza, el limpiacristales está bien. Yo para solucionarlo del todo echaba mercurio. Ostres, tu, va fortíssim, suposo que és una mica amb la broma, no? Perquè no, si algú li fa cas, s'acaba la tonteria ràpid. Bé, barrejat amb benzina podria anar bé. Doncs també podria anar bé, però no volem anar tan lluny, no? L'home al final es va decidir, el que va obrir el tema, que és un senyor que es diu Chopin. Ah, mira. Torna a escriure i diu... Las pastillas de laxante que he comprado no sirven. Son negras y no se disuelven en la leche. La leche se ha vuelto oscura. El polvo triturado se ha asentado en el fondo y hay mierda negra flotando en la leche. Es demasiado evidente que eso no es solo leche. He pedido por internet un bote de medio litro de laxante que debería llegar el lunes.
S'està posant molt emocionant. Molt emocionant. Que ha demanat un laxant incolor. Sí, no? sí. Perquè no es detecti a simple vista que hi ha alguna cosa exacte, més que llet allà. Exacte. Però l'home, en Chopin, no té paciència i el dia següent penja aquest missatge. Ai. Ha habido un momento que se me ha ido la pinza y le he echado el limpiacristales a la botella de leche. Pero nada más abrirla, echaba un pestazo que tiraba para atrás. Además, he mirado en internet y ponía que te puede quemar la boca. Te estás ciego o matarte. Clar, sort que ho ha mirat per internet, eh? Que, si poses limpiacristales en qualsevol cosa, bueno, si te'l veus a pèl, també pot ser bastant perjudicial. Però mireu quina emoció de tema, perquè al cap de poques hores diu que li ha arribat el laxant que ha demanat per Amazon. Pone que la dosis de un adulto son hasta 4 cucharas soperas. He usado una cuchara pequeña, que será como la mitad, y le he metido 25. No sé si és... És com per fer el delicte més petit, però... Sí. En lloc de clavar-te una ganivetada amb un, saps? Amb un ganivet gros, et claven 1.000 ganivetades amb la punta d'un compàs. Sí. Segurament et maten igual. Igual hi pateixes més, encara. I per tant. Això, algú puntualitza acte seguit. Ojete on fire is coming. M'encanta. Torna! Són tremendos de veritat, eh? Val més tenir-los a favor que en contra. Per favor. Torna a escriure l'autor, diu. Acabo de mirar hace un ratito y la botella con laxante ha bajado como 1,52 centímetros solo esta mañana. Es decir, que el hijo puta ha bebido dos veces de la misma botella en la misma mañana. Sigo sin saber quién es, pero iré mirando los aseos del edificio para ver si encuentro alguna explosión de mierda. Quin perill. O sigui, hi ha victòria, hi ha una part de victòria aquí per la part del nostre estimat Chopin. Potser que és que està... no la veuràs, però tu saps que no. Algú ha begut allò, per tant, la conseqüència és evident. La conseqüència... Ja han deixat dos comentaris més. Un senyor que l'avisa i li diu... La señora de la limpieza se ha suscrito a Forocoches y cuando vea que llega la mierda hasta el techo te va a meter el palo de la fregona por el culo. Queda al tanto. I algú no content amb això, encara afegeix la puntilla, no? No n'hi ha prou que un tio se'n vagi per baix tota la seva vida, diu... Deja un ABC de los de grapa en lugar de papel higiénico, así con suerte se desgarra el ojete. Doncs aquesta és l'escena que es dibuixa a Forocoches quan algun dels seus usuaris se li veuen la llet. Jair, moltíssimes gràcies. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.